Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dimarts i anem a parlar de l'última hora dels equips de futbol de la nostra comarca de major categoria. Per una banda, l'estat de les renovacions altes i baixes del Club de Futbol Gandia. També farem el mateix amb els dos equips de regional preferent, amb la Unió Esportiva Tavernes i amb el Club Esportiu La Font. Per tant, avui fem esport dedicat a l'última hora dels principals equips o dels equips referents de la nostra comarca en el futbol. Comencem! I comencem analitzant l'última hora de l'equip de tercera ref del Club de Futbol Gandia, que ja està, com no podia ser d'una altra forma, planificant la temporada 2022-2023. I comencem per la banqueta, i és que tot apunta a que Adrià Ferrandis serà entrenador la propera temporada en tercera ref del Club de Futbol Gandia. No s'ha fet oficial, però sí és una renovació oficiosa, ja que degut també a eixa clàusula que tenia d'aconseguir l'objectiu i mantindre la banqueta i eixa renovació automàtica, entenem que el conjunt blanc i blau exercirà esta clàusula i, per tant, la propera temporada, quasi segura al 99%, Adrià Ferrandis serà entrenador del Club de Futbol Gandia. Una vegada sabent que el tècnic de Carcaixent, que Ferrandis, serà l'entrenador del Club de Futbol Gandia, comencem a analitzar en quina plantilla comptarà, quants jugadors d'esta temporada seran jugadors la propera temporada. Ja sabem segur que 3 són baixes assegurades i oficials, com han fet saber en les seues pròpies xarxes socials. El que més crida l'atenció, sense dubte, és esta carta d'acomiadament que ha publicat avui mateix un dels capitans, Nico Schaffer. I és que és una carta de despedida on mescla, per una banda, emoció, dient evidentment que ha sigut un dels millors anys de la seva vida per diferents motius, sobretot per l'equip, perquè ningú ni res estava per damunt de l'escut. Eixa és la part emotiva, però també solta un xicotet d'ardor front a la directiva i al cos tècnic del Club de Futbol Gandia, quan diu, precisament en el paràgraf després, que he de dir que es sent molt decepcionat amb la no renovació. El club ja es va equivocar amb ell i l'any següent ahir va estar i espera, diu Nico Schaffer, que esta vegada no s'hagi equivocat de nou. I repassa un poc també el seu currículum, on demostra, no, que té qualitat suficient per estar en el Club de Futbol Gandia en tercera ref. Esta és la primera part d'esta carta d'acomiadament. Ahí tenen la segona part. Diu que va tindre la grandíssima sort de créixer futbolísticament en una de les millors canteres d'Espanya, parlant, evidentment, de la del Villarreal, encara que també va estar en canteres com la del propi Club de Futbol Gandia o la del Elche, disputant molts minuts a l'Elche Illicitano. I es queda, com no podia ser d'una altra forma, amb els missatges de recolzament que ha rebut de tantíssimes persones que hem estat al seu costat. Gràcies a companys, evidentment els aprecia moltíssim i es queda precisament amb haver tornat al Club de Futbol Gandia a categoria nacional. Esta és la carta d'acomiadament de Nico Schaffer, que, com diu, és decepcionat per la no renovació. Anem a veure més jugadors que també s'han despedit. És el cas de Mike Thomas, que inclús ja té equip per a la propera temporada. Una carta d'acomiadament, la de Mike Thomas, diferent a la de Nico Schaffer, on en este cas sí que agraeix en tot moment, bueno, a la direcció deportiva, a la directiva, als companys i a tots els membres de l'estaf del Club de Futbol Gandia esta temporada. Diu, i sí que crida molt l'atenció, i ahí està també eixa estima de Mike per el Club de Futbol Gandia, diu: vaig veure caure el Gloriós en jocs i també en categories, en jocs classificatoris i també en categories, a on no el pertenia. I per això sent tan orgullós d'haver format part del planter que l'ha tornat a categoria nacional. Sols espera que tots estiguin orgullosos d'ell i de tot el club, i evidentment ha sigut, diu, un plaer. Per cert, també diu que seguirà somiant en aquell partit de quart de Poblet
i posa l'inici d'aquesta cançó que ja s'ha fet mítica la resta de temporades, però esta també, aquesta cançó del Domingo por la Tarde, Contigo Quiero Estar, del Club de Futbol Gandia. Un Mike Tomàs que, per cert, ja té equip. Ho mencionàvem feia unes setmanes, que el més probable era, feia uns dies, perdó, que el més probable era que tornara a l'equip de la seua, del seu municipi, on, per cert, son pare és el president, és la Unió Esportiva Calp, i, per cert, on ha tornat el que va ser també entrenador d'ell a principi de temporada i que precisament el va portar al Club de Futbol Gandia. Lauro Teixeira serà l'entrenador del Calp, serà el seu nou entrenador i també el seu antic entrenador, i son pare, com dèiem, serà el seu president com a president del Calp. Un nou jugador que també, també ha dit adeu ja, ja no sols al futbol, sinó podríem dir inclús, o sigui, ja no sols al Club de Futbol Gandia, sinó que podríem dir inclús al futbol. Benji Alcón, que esta temporada ha comptat amb pocs minuts certes de protagonisme en esta temporada de l'ascens, també s'acomiada de tota l'afició. En primer lloc, agrair estos quasi dos anys, perquè hi va arribar a mitjans de la temporada passada per intentar aconseguir l'objectiu l'any passat, objectiu que no es va aconseguir sinó este any. L'any passat sí que va tindre molt més pes des de la plantilla. Diu que està orgullós d'haver format part, evidentment, d'este planter i d'haver tornat al Gandia a la categoria que es mereix. Li van donar una oportunitat des de la directiva de tornar a il·lusionar-se amb el futbol i de disfrutar del que més li agradava. Ha vestit amb orgull la samarreta blanquiblava, on a partir d'ara i endavant sempre serà un blanquiblau més des de la gran família. I ahí està eixe final on diu que li encanta haver viscut este ascens en el seu últim any de futbol. Nosaltres també agraïts a Benji Alcón, com no podia ser d'una altra forma, per aquestes dues temporades o temporada i mitja que ens ha donat al Club de Futbol Gandia. De la resta de jugadors, bueno, pues la veritat és que tenim moltes incògnites encara per desvelar. Veurem què passa en les properes hores, en els propers dies, però també tenim coses que ja saben segures. Llevat d'estos tres, n'hi han baixes que quasi segur també estan no al 100% confirmades per el club, però sí quasi segur confirmades. Són la baixa del porter de Cata, també el davanter Guerrero, que per decisió pròpia es deixen aquest equip i buscaran altres destins. Francesc Vidal, Brines, també deixen el Club de Futbol Gandia per buscar altres destins. Ahí tenen a Ivan Malón, per exemple. Ell ja va anunciar després d'este partit frontal Bunyol i després també als micròfons de Ràdio Gandia que el més probable és que penge les botes, es retire del futbol, al igual que també ho farà, probablement, Javi Mayol. Torna a deixar-se, ja es va deixar el futbol a principi de la temporada passada, el van repescar des del Club de Futbol Gandia, este any ha renovat, però sembla que ara definitivament li diu adeu al futbol per a centrar-se en les oposicions i en la seva feina. Per tant, Cata, Guerrero, Mayol, Francesc Vidal, Brines i Malón, segur, pràcticament, al 99% també, deixen el Club de Futbol Gandia. De la resta de jugadors, tenen opció de renovació, tenen una oferta de renovació a Ayoce, Gorcha, Alvarito i Salva Martí. Lo més probable, el més probable, és que estos quatre jugadors, Ayoce, Gorcha, Álvaro i Salva Martí, continuen la propera temporada amb aquestes ofertes de renovació en tercera ref. Els que segur continuaran, perquè ja tenen l'oferta firmada, assignada, i també tenien clàusules de renovació automàtica, són Mauro Melo i Víctor Sánchez, que tenien contracte ja assegurat per aquesta temporada, Pere Marco, que va renovar a final de la temporada i serà segur jugador del primer equip del Club de Futbol Gandia en tercera ref, i Òscar Bertó, que encara que no és oficial, tot apunta a que també té la renovació feta i estarà la propera temporada. I quines són les grans incògnites? Pues són quatre jugadors que per un motiu o un altre tenen esta incògnita damunt de la taula. Són, per una banda, el porter Pablo Coronado, que sembla que no seguirà, no perquè no vulga i no perquè no tinga qualitat, però sí
per aquesta incompatibilitat dels nous horaris de la professionalització del futbol a tercera ref. I és que el Club de Futbol Gandia apunta a que els entrenaments o els farà de matí o els farà a les 4 de la vesprada. I, per tant, són uns horaris que els que tenen una segona feina o una altra feina no poden compatibilitzar amb el futbol. I és el cas de Pablo Coronado i de Siscar, de Carles Siscar, dos jugadors que treballen, que són mestres i que, per tant, no poden combinar feina i, o professió i futbol. I, per tant, molt probablement es deixaran el Club de Futbol Gandia. Estes són incògnites, encara no són segurs, però és molt probable que sigui així. Les que sí que són 100% incògnites són dos jugadors de la casa de Gandia i que estan esperant algun pas endavant del conjunt blanc i blau. És el cas de Pedro Moral i de Ximo Martínez. Dos jugadors gandians, dos jugadors amb ADN blanc i blau i dos jugadors que no sabem què passarà amb ells. Els dos, evidentment, tenen ofertes a altres clubs, tant de regional preferent com de primera regional, però estan esperant a que el Club de Futbol Gandia es posicione al que ells facin. Evidentment, seria una sorpresa, sobretot per a Ximo, que no li oferiren, encara que siga en pocs minuts, estar la propera temporada en tercera ref. I sobre les altes, el que és evident és que el Club de Futbol Gandia ja està mirant el mercat. Això no és ninguna sorpresa ni ninguna incògnita. El que sí que podem avançar-vos és que sobretot estan mirant ara mateix el mercat de centrals. Ja han contactat amb dos centrals de primeríssim nivell, que inclús de categoria superior, i també han contactat ja amb un porter de la comarca de la Safor, de tercera, amb molta experiència en tercera ref, i també amb experiència a segona B. Porter de la Safor, amb experiència en tercera ref i segona B, poden imaginar-se qui és, i també centrals de categoria inclús superior, són els primers contactes d'un club de futbol gandia que està amb la mira posada a la part alta de la classificació d'aquest grup 6è de tercera ref. El que ja té la feina avançada és la Unió Esportiva Tavernes, que ja ha confirmat al seu entrenador a 9 renovacions, a més els pesos pesats de la Unió Esportiva Tavernes, de l'equip Bayer, i també a una nova incorporació, encara que podríem dir que és més que una incorporació, és un retorn. L'entrenador de la propera temporada és el renovat Edu Revert, que a pesar de no aconseguir l'objectiu de lluitar per l'ascens i de clavar-se en el play-off d'ascens, la nova directiva confia en la feina d'un Edu Revert, que ja saben que té experiència en categories superiors, per exemple, va estar en el Silla, i que es sent més que mai molt implicat en esta plantilla. En quant a les renovacions, 9 que ja són completament oficials. La dels 4 capitans, la de Cachó, Joan Talens, Xumi i Aaron Hernández. Cachó, ja saben, mitja punta, Joan Talens davanter, Xumi, el porter titular indiscutible, i Aaron Hernández, central. Els 4 capitans, que són estos, ja estan renovats. Més renovacions, tots els de Tavernes. Vicent Talens, extrem esquerre, Edu Alberola, mitja punta, Adrián Salom, també, interior esquerre, Botu, mig centre, i Carles Estruc, davanter, tots els de Tavernes ja estan renovats. No perquè siguin de Tavernes, que també, sinó perquè han demostrat la qualitat més que suficient que tenen per estar en regional preferent i lluitar per l'objectiu. I la incorporació o el retrobament, com deia, és el de Marc Talens, jugador de 19 anys, que va debutar ja la temporada passada, no l'anterior, en el sènior de la Unió Esportiva Tavernes, que la temporada passada va jugar en divisió d'honor en el juvenil de l'Alzira i que torna a Tavernes per a intentar provar sort. És un extrem dret, un interior dret, que li posarà les coses complicades en aquesta zona als jugadors en els que disposa Edu Revert per a la propera temporada. Una temporada que els podem assegurar que l'objectiu no serà un altre que, una vegada més, lluitar per l'ascens a tercera ref.
I per últim, acabem parlant del Club Esportiu La Font. El conjunt fontero estava a l'espera de confirmar quina era la nova directiva d'esta temporada, perquè hi havia eleccions, ho havien anunciat, i una vegada passada ja tot el període de postular-se com a candidat de les candidatures a la presidència del Club Esportiu La Font, repeteix la única candidatura que s'havia presentat, que és la de Javier Millet, que ahir mateix es confirmava que continua com a president del Club Esportiu La Font. Una vegada es confirma que Javier Millet continua al capdavant de la direcció del Club Esportiu La Font, a partir d'ara ja començaran els anuncis del planter, de la plantilla del Club Esportiu La Font. Ens consta que Alberto Gregori, el més probable és que continuï sent una temporada més entrenador del conjunt fonter, i a partir d'ahir ja vindran tots els noms. Així com vagin anunciant-se, anirem contant-los, com sempre, així. A Telesafor, ja saben, el mitjà de comunicació líder tant a nivell esportiu com d'informació general. Per tant, estiguen atents, que anirem contant-ho tot, totes les renovacions i últimes hores, com sempre, a Telesafor. I fins així el Fem Esport d'avui, amb tots els noms propis del futbol de tercera ref i de regional preferent, un futbol que ja saben que passa pel Club de Futbol Gandia, que intentarà assegur l'objectiu d'estar en la part alta de la taula del grup 6è de tercera ref, i també del Tavernes, que buscarà de nou l'objectiu de l'ascens, i del Club Esportiu La Font, que buscarà de nou també la permanència un any més en regional preferent. Esta és l'última hora dels noms propis dels equips de la nostra comarca. Demà seguim amb més esport, com sempre, així, a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.